Malgrat les dificultats econòmiques generals, els ajuntaments d'Alp i Puigcerdà han tornat a apostar per organitzar el Parc de Nadal. Aquests darrers dies ja s'han produït les primeres reunions entre representants de tots dos ajuntaments per tal de definir aquesta nova edició. Alp va començar a organitzar-lo fa 4 anys i en l'edició posterior se li va afegir Puigcerdà. L'objectiu d'aquest parc conjunt és compartir despeses i ingressos i no solapar dues activitats iguals amb pocs quilòmetres de distància. Enguany el suport dels sponsors tornarà a ser clau per tirar endavant el projecte. La gent valora que puguem oferir durant aquests dies que són de vacances escolars doncs aquesta oferta que, com deia, és oferta lúdica i oferta educativa a la vegada i que serveix per tota la gent de Puigcerdà i de la Cerdanya que hi viuen tot l'any, com per totes les persones que són moltes que ens visiten durant les vacances de Nadal. De fet, és una de les èpoques de l'any que tenim major afluència de visitants a la comarca i intentem donar oferta del que en podríem denominar après-ski, no? Que després de l'horari de pistes doncs la gent tingui activitats per fer. Entenc que també és un bon aparador per les diferents empreses que col·laboren, perquè també és la seva oportunitat de contactar amb la gent, de donar a conèixer a vegades els seus productes i bé, fruit d'aquest esforç doncs, fa que es pugui arribar a fer una cosa que si no fos d'aquesta manera, amb aquesta col·laboració público-privada, doncs podria arribar a no ser possible, no?, pels costos que significaria. Un any més, el Parc de Nadal d'Alp i Puigcerdà tornarà a combinar la vessant lúdica amb l'educativa. I també doncs, la línia és la mateixa, és la part educativa, que és l'èxit i una mica la fita d'aquest nostre Parc de Nadal, que és ambientar-ho tot amb la part educativa. Sí, són activitats lúdiques, però sempre enfocades a nivell educatiu i també a nivell esportiu, perquè evidentment doncs, hem de vendre la comarca també. La primera part del Parc de Nadal, des de Sant Esteve fins a Cap d'Any, es realitzarà al pavelló d'Alp. La segona part, des de Cap d'Any fins a Reis, es desplaçarà al poliesportiu de Puigcerdà.